el semàfor del Barça-Como. El Barça ha golejat 5-0 al Como en una altra edició del trofeu Joan Gamper. En verd, el nivell de l'equip. El Barça arriba al primer partit de la temporada la setmana que ve a Mallorca en un nivell alt de joc. La primera part del Barça ha estat bastant interessant. Com diem, l'equip ha sortit amb un equip bastant titular. Avui l'únic canvi que hi havia era d'inici ha jugat Rashford de nou, i de fet les sensacions amb Rashford avui de nou, o amb les sensacions amb Rashford segurament jugant al camp, ha estat molt bones, perquè ha fet una assistència de gol. Sí, és veritat que ha fallat un gol fàcil amb una rematada, una jugada que ha fet, però ha fet una assistència de gol, s'ha mostrat molt participatiu. Avui, com diem, ha jugat de nou per l'absència de Lewandowski. Un equip també molt protagonista al mig del camp amb Frenkie de Jong, Pedri, una mitja punta, Lamine Yamal, que ha estat un dels atractius del partit, ha fet 2 gols més. Lamine sempre està començant aquesta temporada molt bon nivell, aquesta pretemporada, com diem. Rafinha també ens ha mostrat el que millor ens va mostrar la temporada passada, que és un jugador que té una ànsia de guanyar i de competir i de recuperar pilotes espectacular. Avui hi ha un gol que el dona ell amb una assistència. Com diem, aquest equip, un equip molt reconeixible, una parella de centrals amb Araujo fent parella amb Cubarsí, i a darrere la porteria Joan Garcia. Com diem, un equip que sembla que pot ser el titular la setmana que ve, amb l'única excepció que segurament Ferran, que també ha jugat la segona part i ha fet una molt bona assistència en el 5è gol de Lamine, fent de nou molt bon moviment per Lamine. Pot ser l'únic canvi d'inici, segurament l'equip serà el que hem vist avui d'inici el Gamper, però amb l'únic canvi que jugarà segurament Ferran en lloc de Rashford. I també el que veurem a la mitja punta és un altre protagonista del partit, en parlarem al següent punt, és Fermín, que és l'autor de 2 gols. En verd també, Fermín calla a tothom. Com diem, Fermín ha estat un dels protagonistes del partit, ha estat autor de 2 dianes. Si no heu vist, aneu a buscar el segon gol, és una autèntica meravella, un xut des de fora de l'àrea que la clava a l'esquadra. Fermín és un futbolista que la temporada passada i des que va debutar amb Xavi fa 2 temporades ha demostrat que és un jugador que treballa i té una arribada espectacular. Recordem dels primers partits que va debutar, aquells 2 gols amb el Madrid a un torneig d'un partit de pretemporada, i com arribem, aquest Fermín és un jugador que té aquesta arribada tan espectacular, i aquesta temporada esperem que puguem veure més que el que vam veure la temporada Dani Olmo. Avui també era baixa per unes molèsties, però si no el podem veure, Fermín segurament ens podrà donar molts passos endavant en aquesta posició, que l'any passat ja va ser un protagonista. Li va costar segurament l'any passat un pèl arribar al gol, li fa faltar una miqueta trobar més gol, però si Fermín torna a arribar al gol com arribava la primera temporada, a més amb la capacitat que té de treballar i de jugar, no només treballar, sinó de moure's, de pressionar, d'arribar, de jugar sobretot a 1-2 tocs, i d'arribar i ser molt precís amb la rematada. El primer gol d'ell és un exemple d'això. La para amb una cama i xuta amb l'altra cama, vull dir, és això el que té Fermín, aquesta arribada, aquesta capacitat per treballar. És un futbolista que, a més al final del partit, en una entrevista postpartit, ha callat tots aquests periodistes que porten una setmana o 2 parlant de que el Barça podria deixar sortir Fermín, perquè no sé què, perquè no sé quantos, perquè tenen que escriure, perquè estem al mes d'agost i encara estem a dia 10 i encara queden 20 dies de mercat i tenen que escriure cada dia. Aquesta gent tenen que complir diaris i seccions online cada dia, i per tant, si no hi ha alguna cosa, s'ho inventen. I amb Fermín sembla que és així, perquè ja ha deixat molt clar que no vol moure's, que vol seguir de Blaugrana i que vol seguir triomfant de Blaugrana, i esperem que aquesta temporada pugui mostrar l'arribada de fa 2 temporades, perquè el treball i tot això ho va tenir extraordinari la temporada passada, i per tant només ens falta que aquest Fermín que hem vist avui amb 2 gols sigui el Fermín que veiem també durant la temporada. I en àmbar, el futbol calla el soroll. Portem una setmana de molt de soroll, portem setmanes de soroll intens, de molt de soroll, de que qualsevol cosa és soroll, que no sé què, que el club això, que el club allò altre, que l'equip això, que l'equip allò altre, que el Ter Stegen, tot un merder. El Ter Stegen segurament és un objecte d'un vídeo a part, del Ter Stegen, potser el farem, potser no. Ter Stegen, el tema de la sortida d'Íñigo Martínez, que va ser un dels referents de la temporada passada al Barça. És una llàstima que Íñigo Martínez no estigui aquesta temporada a l'equip, és una llàstima perquè és un futbolista que li va donar molt a l'equip l'any passat, i segurament tot això, tot aquest soroll, gent que ara sembla que sap com s'ha de dirigir el club, i quan altres presidents no fa tant estaven destrossant l'economia del club i el patrimoni esportiu i econòmic del club, estaven callats, no s'atrevien. Ara sí que sembla que qualsevol cosa sembla que els hi molesta, qualsevol cosa sembla que és un desastre. També s'ha de pensar que d'aquí un any hi ha eleccions, i tot això hi ha un clima que al final aquesta gent es tenen que fer veure, perquè al final necessiten l'altaveu i la importància que és el Barça.
Per això diem que és bo que torni al futbol, perquè els culers puguem estar cada setmana veient el Barça dimarts, dimecres, dissabte, dimecres, diumenge, i així deixarem de tenir aquest soroll al voltant de tot això que hi ha, de tota aquesta gent que volen estar al club, que és legítim, tothom té legitimitat voler estar al club, però segurament el que no està legitimat i el que passa a vegades també en aquest entorn és que hi ha mentides. Tothom té la manera d'arribar on vulgui, totalment lícit, tothom pot voler estar al club, perfecte, però, sisplau, que tothom ho faci de manera legítima, per tant, que ningú menteixi, o que ningú omiteixi informació. Per tant, com diem, millor que la pilota torni, que ens centrem en la pilota, perquè la pilota, aquest patrimoni esportiu, que això sí que és patrimoni esportiu del club, aquest patrimoni esportiu sembla que segueix en molt bon estat.